Victòria m'està encantant, això. Jo crec que aquí, com na Hanna, m'has dit que eres de noms, va? Sí. Escolta, tu també és el teu primer dia, com jo, que vens a jugar a rugby. Sí. I què t'està semblant? Ella ho ha vingut a provar avui, Victòria. Sí. I què t'està semblant per ara? Molt bé. Què és el que més t'agrada, va? Que per jugar a rugby, l'important és estar content. Ai, que bona, està content i que sou aquí, pues va. Sí. I m'ha de abans ella, que el que li agrada molt és que també juguen fiats i fiotes, es va. Clar. Això de separar-ho tu no t'agrada. No. No. Veus, aquí proven tots i aquí veiem un quants que... Clar que sí, aquí n'hi ha un quants que ja fa un parell d'anys que jugau, o no? Sí. I què és el que té a rugby, que vos encanta? Els placatges... Què és el que estàs fent ara mateix? Li mostram a Victòria que l'emplacatge. Mira, ara Victòria, t'ho mostrarem. Jo ells que m'ho mostrin i després jo provaré a veure si és possible. És complicat fer placatges o no? Vinga, jo vos vull veure com faig un placatge. Com seria això? En què consisteix? Que un va corrents i que llavors el tiren en terra. I ell ha de passar sa pilota, no? On ha de passar, però un company del seu equip, en teoria se tindria que posar damunt i salvaguardes, bo, fantàstic, mira, m'encanta, no ho sé. Escolta, ara me demanen si ho vull provar, vinga, jo, sabeu que m'anima tot. Necessito una pilota. Vam, li donarem a Claudio. Tu me vas dient el que he de fer. Sí, perquè si no... Vale, això seria... Així? Vale, i la pilota en el braç. Ens altre, així, oi? Correcte. Ahà. I vas entrar per així, per este costat així. Vine corregant cap a mi. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Exacte, cap a l'altre costat. I ara? Victòria. No ho sé, jo ho intento. Perdona. Jo ho intento i faig el que puc. No sé, Jaume, si ho he fet gaire bé. Ho has fet molt bé. Escolta, m'adeu els valors d'aquest esport. Quins són els valors reals? Per mi, el primer que em va enganxar així va ser sobretot la humilitat. La humilitat és el que a mi em va fer enamorar-me d'aquest esport. I això del tercer temps? El tercer temps és... la beguda refrescant, la cervesa, que s'ofereix sempre a l'equip contrari que ha vingut a jugar al teu camp. És aquest bon rotllo d'equip que hi ha a Lots. Moltíssimes gràcies per convidar-nos en aquest entrenament. Animen a tothom que aquests dies ho vengui a provar, perquè volen que aquest club es faci gran i siguin molts els que practiquin el rugby. I per molts anys. Això mateix, ja sabeu.